Bon dia, ens trobem ací a la Biblioteca Municipal per a fer la cloenda de la campanya d'animació lectora del curs 2020-2021, la 18a edició d'aquesta campanya. En aquesta edició han sigut guanyadors el Col·legi de l'Ausiàs Marc en el book trailer, ha sigut el primer premi, i en el treball col·laboratiu se l'han dut la Colònia Segarra. Hem de dir que tots els treballs han sigut treballs molt ben realitzats i amb molt de gust. La campanya d'animació lectora, com coneixen, l'any passat ja va començar treballant les nostres llegendes, van treballar el Llegant Pegabrams i la Font de la Cervera. No es va poder acabar del tot, encara que sí que va finalitzar també d'una altra manera, però alguns col·legis la van finalitzar, i es va quedar pendent el contacontes del Gegant Pegabrams, però enguany hem pogut tancar l'edició que es va quedar un poc per tancar l'any passat i s'ha pogut realitzar el contaconte. I enguany la llegenda que treballaven en els col·legis era l'Abuela Mareta, era la proposta d'enguany, una proposta d'animació lectora als nostres xiquets i xiquetes a través dels col·legis, una proposta amb guies didàctiques, amb fitxes de treball per a que en els col·legis puguen treballar, puguen desenvolupar aquesta activitat i puguen participar en aquesta campanya. I així ha sigut. Donem l'enhorabona a tots els col·legis participants. Torno a dir que han sigut tots els que han participat, els treballs han sigut tots molt bons i era complicat triar. Enhorabona als premiats, als xiquets que han treballat directament i als mestres i les mestres que ho han portat endavant. Recordar-los que la nostra biblioteca és un lloc viu, un lloc obert, no només és vindre a llegir, a agafar llibres de les prestatgeries, sinó que la nostra biblioteca és fora, participa de la vida social, de la vida cultural activament, i anima, a més, en campanyes com aquesta, a que participi la gent, i en aquest cas els més menuts. És importantíssim fer campanyes d'aquest tipus, és importantíssim que els nostres col·les s'adherisquen a aquest tipus d'activitat i el resultat es pot veure, la il·lusió que tenen els nostres xiquets quan veuen que els seus treballs, el seu esforç també té una recompensa, però al final el que es pretén és acostar la lectura, acostar les llegendes en aquest cas, però sobretot acostar els nostres infants a la lectura i als llibres, perquè a través d'aquestes activitats el que estem fent són futurs lectors que es quedaran. Els anime a la propera campanya, que serà en començar el curs que ve. S'apunten molts col·legis, que participen molts xiquets, que gaudim tots de la lectura. Moltes gràcies.